l'esport és una escola de vida, penso que t'ajuda a ser millor persona i mentalment a ser més fort. Ja no només a nivell saludable, sinó a nivell d'alegria, de companyerisme, a nivell social, qui no ho té jo crec que sempre li falta alguna cosa. Crec que a tothom li agrada estar bé físicament i després d'haver fet l'esforç em sento molt millor i això fa que em senti orgullós de mi mateix. Tens moltes més derrotes que victòries a la vida. El poder-te aixecar, l'esforçar-te per fer-ho millor el dia següent o per intentar-ho i tenir alegria és algo que no es paga. Els meus valors, clarament felicitat. Disciplina. Salut. Fent esport sempre hi guanyes. Penja't una medalla.